I ja coneixem el nom del Premi Nobel de Literatura d'enguany. The Nobel Prize in Literature for 2020 is awarded to the American poet Louis Glück for her unmistakable... La poetessa dels Estats Units, Louis Glück, ha aconseguit el preuat guardó de l'Acadèmia Sueca. La institució ha destacat la seva inconfusible veu poètica que fa universal l'existència individual. L'autora és una de les figures més rellevants de la poesia contemporània nord-americana, amb títols com Ararat i Averno.